Sigui conegut de tothom que jo, bon fill Guillem, senyor de Castellvell, i jo, Sicarda, la seva esposa, donem al Senyor Déu i a Sant Genís les cases, els corrals, les terres i les vinyes cultivades o incultes, els horts, les eres, les terres amb diverses menes d'arbres, fruiters i no fruiters, els aqüeductes i els recs amb totes les fonts. De la mateixa manera, com hem vist, el monestir va ser fundat el 1042 sobre el Puig de Rocafort, on ja existia una capella dedicada a Sant Genís i, segurament, com demostra el propi topònim, alguna part de fortificació. Els senyors de Castellvell acompanyaran la fundació amb una dotació territorial dins la qual hi havia l'església de Santa Margarida, que n'esdevindrà la parròquia. El territori del priorat tenia una extensió al voltant dels 3 quilòmetres quadrats entre la zona muntanyosa i la de la plana. Dins aquest rodal es pot calcular que arriben a estar en cultiu unes 250 hectàrees. Si a aquesta extensió hi afegim la de les propietats fora del territori estricte del priorat, la superfície total en el moment més àlgid se situa en unes 520 hectàrees de cultiu. El període de màxim esplendor del monestir serà entre els segles XII i XIV, amb una comunitat que no depassaria mai els 8 integrants. Els terratrèmols del segle XV comportaran ja la seva ruïna i solament tindrem una breu fase de recuperació dels edificis de l'església al segle XVI, quan Joan Bolet rep l'autorització del papa Climent VII per secularitzar el priorat. A partir del segle XVIII, l'abandonament ja serà total, esdevenint una pedrera i desmuntant el que restava dels edificis. El 2010, el monestir serà objecte de treballs d'estudi i restauració. A partir de 2018 s'inicia el projecte actual de recerca amb el qual pretenem obtenir un estudi exhaustiu del monestir i de tot el seu territori.